Tan Sabal, ¿d'on venim? Si del sur o del nord. Col·labora con nosotros para ayudar a los refugiados. Súmate. Tots units fent força. Destina 6 euros a Creu Roja i entraràs en el sorteig d'una samarreta del Barça signada per tot l'equip. Ara no és un cant, és un clam. Col·labora a fcbarcelona.cat.